La pantalla de la sort, saben que molts actors, als seus començaments, van ser rebutjats. Per exemple, Gary Grant, que després d'un càsting van posar la seva fitxa. Rebutjat, una X, per lleig, per prim, per tindre el coll massa estirat. Però després, en un càsting de dones, havia de fer-li una rèplica a una actriu. I ahí sí, ahí va enamorar a totes i va ser contractat. Acció! Amics, amigues, benvinguts a una nova edició de La Pantalla de la Sort. Nosaltres no rebutgem a ningú. Més bé, al revés, volem que tots vingueu al plató a concursar. Per això heu d'apuntar el telèfon al 96 127 31 72 i segur que passareu un bon rato i, a més, guanyareu molts diners. Com farem des de ja fa uns quants dies? Quants dies, David i David? Quatre. Este serà el quart programa amb nosaltres, ja. Quatre dies amb nosaltres i 408.000 pessetes. Sí? Sí. O menys, David? 408.000 no saben ni els diners que tenen els nostres amics de València. Maribel i Alfonso també han vingut amb moltes ganes de guanyar, sí o no? Sí. Van a fer tot el possible este matrimoni, estan casats, que venen del Port de Sagunt. Maribel Sánchez, que treballa de mestra d'escola i que li agrada molt Harrison Ford, i una de les seves pel·lícules favorites és Cadena Perpètua. Sí? I alguna actriu, ja que saben que t'agrada Harrison Ford? Bueno, actriz de siempre, Catherine Hepburn. Ah, meravellosa actriu. I Alfonso, Alfonso Orellana, que és economista i que li agrada el cinema d'acció, per exemple, Pulp Fiction. Pulp Fiction, sí. Sí? Bueno, el cine de Quentin Tarantino i com a actores, pues, John Turturro, Kevin Spacey, Harvey Keitel... Sembla que Alfonso ho té molt clar i pareix que tinga la memòria prou fresca en això dels noms d'actors. Ara ho demostraran com no els nostres amics de Sagunt i també a David i a David. Comencem. Para en la casella 4 i val 10.000 pessetes. Així tenim Annette Bening en A propósito de Henry, una pel·lícula on estava casada amb Harrison Ford. Però va canviar la xica. L'any 99 la van veure casada amb Kevin Spacey en una pel·lícula on el seu marit, en un moment determinat, venia hamburgueses. De quina pel·lícula de Sam Mendes parla, acció? I s'ha adelantat David. American Beauty. American Beauty. Una pel·lícula premiada, com sabeu, i una pel·lícula que tracta sobre, precisament, la falsetat del nomenat estil de vida americà, el xaletet, el gosset, el matrimoni feliç, que després no ho estan. Primeres 10.000 pessetes que enceten marcador de David i de David. Primera casella que destapem a la pantalla. Oscura és la casella, però amaga l'actor... Amaga un actor. Ai, quasi anava a dir-lo. Un actor jove nord-americà. David, David. Un nom? Leonardo DiCaprio. No és Leonardo DiCaprio. Pregunta 2. Casella 13 per 10.000 pessetes. Els dibuixos animats solen nodrir-se dels èxits de les pel·lícules d'actors, però esta volta ha sigut al contrari. Creo que estaréis todos de acuerdo en que este año Panoramix se llevará la Hoz de Oro. Ahora, imaginaos por un instante que este hombre sea un servil, ambicioso y sin escrúpulos, o peor aún, que sea un romano. ¡Pues sí! ¡Soy un romano! ¡Guardias! L'actor que acabem de veure en Astèrix i Obelix contra el César no era cap druida, sinó un romà disfressat, que abans havia sigut, entre altres, el hijo de la Pantera Rosa. De quin actor a quin actor hem vist? Acció! I Maribel, a l'altra un poc més ràpid, d'acord? David i David. Roberto Benigni. Roberto Benigni, este actor i també, com sabeu, director de La Vita è Bella, aquesta preciosa pel·lícula, i que d'ací poc serà... Estrenarà Pinocho i on ell mateix serà el personatge protagonista. Els diners tornen a ser per als amics David i destapem casella. Busquem un actor nord-americà jove. Un nom. Brad Pitt. No és Brad Pitt. Més preguntes. Casella
15 i val 5.000 pessetes. Microcosmos va ser un documental amb molt d'humor, on van descobrir la vida de molts éssers vius quasi invisibles. Però no són ells els únics insectes que han aparegut a la pantalla de la sort. També ho va fer una formiga digital, protagonista d'una pel·lícula de l'any 98. Recordeu el títol d'aquesta pel·lícula? Acció! Ai, quasi, Maribel, altra volta, David s'avança per una mil·lèsima. Hormiga. Hans Hormiga. I saps qui posava la veu original a aquest dibuix? Sí, Woody Allen. Sí, és correcte. I ella? I la formigueta? Sharon Stone. Bueno, David, és que, te lo sabes todo. 5.000 pessetes. Però, David, està fent una nova casella. A veure si ens dona alguna pista més. Bé, ja li veiem un poc la barbeta a aquest actor. Un nom. Qui podria ser? 3, 2, 1... Encara no l'hem descobert, així que continuem. Casella 16, ara. Val 15.000 pessetes. Imatges de Cadena de Favores, on veiem Helen Hunt, una actriu que va guanyar el seu primer Òscar l'any 97 per una pel·lícula de James L. Brooks, on donava vida a una cambrera desenganyada de la vida. Sabeu de quina pel·lícula, que també li va valdre l'Òscar a Jack Nicholson, es tracta? Acció! Només ha posat en este cas David. Mejor Imposible. Mejor Imposible era la pel·lícula, i ara Maribel i Alfonso diuen sí. Ara ho he recordat. També els dos magnífiques interpretacions de Jack Nicholson i Helen Hunt, i també d'un gosset que apareixia a la pel·lícula, que en realitat eren 6 gossos distints, que ja té unes seqüències realment divertides, memorables, el gosset. 15.000 pessetes, David i David. Casella que destapem a la pantalla i busquem un actor nord-americà jove. Jim Carrey? No és Jim Carrey. Pregunta 5. Casella 1 i val 10.000 pessetes. En Gente Corriente apareix Timothy Hutton, un actor a qui anys després el van veure rodejat d'unes xiques molt boniques, Uma Thurman i Natalie Portman, entre elles, en una pel·lícula de Ted Demme que també protagonitzava Matt Dillon. Recordeu el títol? Acció! I sols a posar David. Beautiful Girls. Beautiful Girls era la pel·lícula, i de vegades ja sabeu que us conté certes errades que hi ha a les pel·lícules, alguna incongruència. En aquest cas hi ha una, hi ha un error de continuïtat, perquè hi ha una seqüència on els protagonistes, Will i Tracy, se'n van al final de la pel·lícula en un cotxe molt brut, que ells del poble, un cotxe que està horrorosament brut. Però després, en següent plànol, està net, milagrosament. I dius, ui, però si no han parat a netejar-lo. En fi, errades d'estes que David i David se coneixen tan bé, sí o no? Sí. Diuen que sí. Sí, però ells estan pensant només en l'actor que amaga la pantalla. Qui serà? Un nom. Johnny Depp? No, no és Johnny Depp. Pregunta 6. Casella 12 i val 5.000 pessetes. Anem a escoltar a Sandra, que ens presenta un actor que és jove i que és el que més treballa últimament a Hollywood. És un actor joven, muy guapo. Es un actor también con una larga carrera, casado con una actriz, cantante. En su última película sale de traficante de cocaína. Es arrestado, encarcelado y bueno, de eso va la película. También sale Penélope Cruz, Jordi Moyà. ¿Quién es? La nostra amiga ens ha donat les pistes d'un actor que ha fet una recent pel·lícula amb Penélope Cruz i Jordi Moyà, però volem saber el nom d'ixe actor. Acció! Ara sí, Maribel i Alfonso. Johnny Depp. Clar. Ara sí, era Johnny Depp l'actor que buscàvem amb les pistes que ens ha donat la nostra amiga. I Johnny Depp fa que per fi Maribel i Alfonso puguen estrenar-se al seu marcador i sumen 5.000 pessetes. A més, es deix l'oportunitat de descobrir este actor nord-americà, jove, molt popular. Un nom, Maribel, Alfonso. Edward Norton. No és Edward Norton. Pregunta 7. També casella 7, val 15.000 pessetes, i a més aquesta casella ha caigut en un joc ahí que tapa la cara de l'actor que busquen. Anem a veure fotogrames de Mr. Saturday Night, on apareix l'actor Billy Crystal. Ell, en l'any 87, va intercanviar assassinats amb Danny DeVito en una comèdia inspirada
en Extraños en un tren de Hitchcock. ¿Recordeu el título de esta película dirigida pel mateix Danny DeVito? ¡Acción! David. Tira a mamá del tren. Tira a mamá del tren. Això de que està inspirada en la pel·lícula Estranyes en un tren de Hitchcock... Sí, no? Per què no? Sí, David, esteu d'acord, sí o no? No me fan ni cas, perquè estan mirant la pantalla com si descobrissin l'actor. 15.000 pessetes que pugen al marcador. Qui penseu que podria ser? Matt Damon. Ah, i ara David ho té molt clar. Té molt clar que és Matt Damon. Sí. I no sé, no sé, descobrim-lo completament. És correcte. 18.000 pessetes el haver descobert a Matt Damon en esta casella. David, per fi, no? Sabeu, ahí molt... David estava molt concentrat, a veure si ja el descobria. Després vos contaré coses de l'actor que ens ocuparà a la decisió final. Però anem a l'última pregunta d'esta primera part. Casella 6 i val 20.000 pessetes. Molta atenció i molta sort per a Maribel i Alfonso, que jo vull que sumen més diners. D'acord? D'acord, ahí concentrats. Anem a veure imatges de The Renegade Ranger, on apareixia Rita Hayworth molt joveneta, una actriu que, a més de pel ball de Hilda, va passar a la història per altre ball, el dels Set Bells, que li va fer a Charles Laughton en una pel·lícula de l'alemany William Dieterli, on també apareixia l'actor Stewart Granger. Sabeu de quina pel·lícula parla amb nom de dona? Acció! David. Salomé. Salomé era la pel·lícula que buscàvem, de l'any 53, del mateix director de pel·lícules, una pel·lícula d'aventures romàntiques que segur recordarà Maribel i Alfonso, La senda de los elefantes, per exemple, de aquest director. En aquest cas, els diners tornen a anar-se'n cap a València i el recompte de marcadors, Maribel i Alfonso, que no m'agrada gens, eh? 5.000 pessetes contra 103.000 pessetes. Està una miqueta desequilibrat. Però jo sé que ara el cara a cara que ja ha passat el malson del polsador anirà tot millor. Maribel i Alfonso, podeu triar casella, començareu vosaltres. Si no voleu arriscar del tot, les més difícils són les de 20.000. Si voleu sumar un poc de diner, ja sabeu, de 10.000, de 15... 14. La 14, ells a la d'ells, per 20.000. Sí? Segur? D'acord. Un amic s'ha preparat unes pistes i vos conta una història en la que heu d'estar molt atents, d'acord? Anem a escoltar a Jimmy. Anem a parlar d'una pel·lícula argentina, l'única pel·lícula argentina que va guanyar un Òscar als anys 80 i narra la història d'una dona que descobreix que el seu home havia col·laborat en la junta militar. També descobreix que la seva filla és la filla d'una dona que havia sigut segrestada per la junta militar. Treballen Héctor Alterio, Norma Leandro i la va dirigir Luis Puenzo. És molt fàcil, segur que ja ho sabeu. El títol té que veure amb la història. Títol d'esta pel·lícula, acció. Maribel, Alfonso, estan pensant? No es ve a la memòria. Ha passat el temps i el rebot espera David. La història oficial. Un poc ens parlava el títol, Jimmy, en la seva descripció. I en aquest cas hem de restar les 5.000 que tenien Maribel i Alfonso i sumar les 10.000, en aquest cas, la meitat del valor de la pregunta per a David i David, que a més tenen l'oportunitat de triar casella. La 11. La 11, que també val 20.000 pessetes. Anem a escoltar música acompanyada d'imatges i després vos formule la pregunta. Nothing's gonna change my world.
Era el tema principal de la película Pleasantville en una versión de la Cross the Universe de los Beatles, interpretada por Fiona Apple. La cantante va a ser responsable de la música de una otra película, una protagonizada por Tom Cruise, y on els temes principals seran cantats per Amy Mann. De quina película parle acció? Magnolia. Sí, David, Magnolia era la película que buscàvem amb el protagonista Tom Cruise. I així has estat. Perquè jo no volia donar la pista, que també tenia preparada, que el títol tenia nom de dona, de flor. Pues mira. No? Maribel Alfonso, ara sí que heu de sumar diners, eh? Sí. Com siga. La 8. La 8. Ells a la seua, 20.000 pesetes. Així tenim a Javier Cámara en Torrente, el brazo tonto de la ley. El descobriment al cinema d'un actor que va començar en Alegre Manon Tropo, una pel·lícula protagonitzada per un actor català que també l'hem vist fa no res en L'illa de l'holandès. Un actor català que també, posant una altra pista, va fer Amo tu cama rica. De quin actor parle? Acció. Eduard Fernández. No és correcte. Rebot per a David i David. Pere Ponce. Pere Ponce. Pere Ponce, el recordeu en la pel·lícula Amo tu cama rica, junta a Ariadna Gil, per exemple, o en Alegre Manon Tropo, i ja té més anys, que també apareixia Penélope Cruz, que estava molt joveneta ahí també. Els diners, que nada, que no poden sumar. En este cas sumen la meitat David i David, les 10.000 pesetes. I vos parlo de Matt Damon, que el seu primer paper d'importància va ser en la pel·lícula En honor a la verdad, on encarnava magistralment a un veterà de la Guerra del Golf que s'havia convertit a addicte a l'heroïna. Va perdre més de 20 quilos. 20 quilos per a fer este paper. David, David, trieu. La 10. La 10, que val 10.000 pessetes. Arriba el moment de la pantalla indiscreta i vosaltres a casa vegeu amb atenció i també escolteu amb atenció. Anoche estos estantes estaban llenos de elites. Habían llegado ayer y ya no están. 3 docenas de llantas preciosas. ¿Se llevaron alguna otra cosa? ¡No! Fueron a por el género bueno, cromadas con adornos de oro por valor de 5.000. ¿Qué me dice de la alarma? ¿Qué le digo? Se disparó, pero los vuestros tardaron 2 horas en llegar. Ahora mis llantas deben de estar dando vueltas por Tijuana. Ahí fue por donde entraron. Yo diría que rompieron el cristal, abrieron el pestillo, entraron por la ventana... Sí, exacto. ¿Sabe? Luego hurgarían por los estantes. Carson, esto es una pérdida de tiempo. ¿Qué? Esos no entraron así. Acabem de veure una difícil actuació de la policia feta en un magatzem per un lladre que va passar de ladrón a policia. Però, ¿se heu adonat de què es robava al magatzem? Acció. Llantes. Llantes. Llantes de cotxe. Claro. Sí, no? Sí? Segur? Comprovemos. Anoche estos estantes estaban llenos de elites. Habían llegado ayer y ya no están. 3 docenas de llantas preciosas. ¿Se llevaron alguna otra? 3 docenas de llantas preciosas. David, David, correcte, heu estat, heu escoltat amb molta atenció. Podeu sumar-les 10.000 pessetes, però ara ja està, eh? Maribel Alfonso, de 20 ja no podeu triar. La 9. La 9. La 9 de 15, sort. El gàngster i la corista és una pel·lícula dirigida per Bernard Ross, un cineasta que es va passar al cinema històric. En l'any 97 va realitzar una nova versió d'Anna Karenina, una pel·lícula que va protagonitzar la que feia també, la Electra, de El mundo nunca es suficiente, una de les pel·lícules de James Bond. De quina actriu francesa es tracta? Acció. La nova Anna Karenina, la Electra en El mundo nunca es suficiente, una actriu francesa molt guapa, com no? No, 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 no. Rebot, David, David. Sophie Marceau. Sophie Marceau. Sophie Marceau. Era l'actriu que buscàvem en este cas, Maribel i Alfonso. Que nada, que no hi ha manera avui de sumar diners. I que torna a sumar David i David. I Matt Damon, que és el protagonista de la decisió final, ja sabeu. I a ell li agrada molt, o pareix que s'estiga especialitzant en interpretar personatges, d'adaptacions de novel·les. Per exemple, ha participat en la pel·lícula La legítima defensa o, com no, El talento de Mr. Ripley, una de les més populars d'ell. Queden 3 preguntes, una de 15 i 2 de 5.000. David, David. La 5. La 5. Em pareix bé. No són egoistes i diuen, va, anem a deixar un poquet de diners. Molt bé, gràcies. La 5, anem a escoltar a Àngel, que
yo creo que si hagan de triar tres películas del director del que ahora nos hablará, esta estaría entre ellas. Es una película de un de los grandes directores del suspense. Es trata de una película que, en cuya cual la protagonista mor a mitad de la película y aconseguir que más de un se pense abans de correr las cortines de la ducha. La protagonista de la película furta un grapat de diners y surt en un coche a un motel de carretera, cuyo cual el regenta un psicópata que está obsesionado con la seva mare. ¿Sabeu de qué película se trata? Bueno, vaig a estrenar-me ja en això dels euros. Per 5.000 pesetes són 30 euros. Per 30 euros, títol de la pel·lícula, acció. Psicosis. Psicosis, no? Sí. Correcte. Anthony Perkins, en la seqüència tan popular del cinema de la dutxa, precisament no va rodar esta seqüència, perquè estava de bolos en una funció de teatre que tenia a Nova York. I per això en aquesta seqüència no es veu la cara, que no s'havia de veure tampoc, per una qüestió de guió, naturalment. Però no va aparèixer Anthony Perkins en aquesta seqüència, és curiós. 5.000 pessetes per a David i David. Maribel Alfonso, la de 15.000 pessetes, la 3. No? La 3. Claro. A veure? Vinga, va, morta sort. Veiem Steve Buscemi en Vivir Rodando, un dels millors treballs d'aquest actor, que també va aparèixer en una pel·lícula, on John Turturro era un autor teatral que anava a Hollywood per treballar com a guionista cinematogràfic. Suena algo profesional. És una pel·lícula dels germans Coen, que va estar molt premiada al Festival de Cannes. Recordeu el títol? Acció. John Turturro, un actor teatral que anava a Hollywood per treballar de guionista, una pel·lícula dels germans Coen, molt premiada al Festival de Cannes. El Gran Lebowski. No, no és el Gran Lebowski, rebot per a David i David. Barton Fink. Barton Fink. Barton Fink era la pel·lícula que buscava en Palma d'Or, millor director, millor actor, la meitat del valor de la pregunta 7.500 que se'n va de nou a València. Ens falta una pregunta. És la? La 2. La 2 i val 5.000 pessetes. Anem a escoltar a Carmen, que diu que esta pel·lícula és una de les que més ha vist en els últims temps. Se trata de una película, bueno, una comedia de los hermanos Farrelly, protagonizada por Cameron Díaz, Ben Stiller y Matt Dillon. Trata de un chico que se enamora de una chica en el instituto y 13 años después sigue enamorado de ella. Sí, decide contratar a un detective para que la busque, pero este se enamora de ella. Y es que todos los hombres que se acercan a ella se acaban enamorando. ¿De qué película se trata? ¿De quina película? Que ens ha donat infinidad de pistes la nostra amiga. Parlem, acció. Algo pasa con Mary. Correcte, estarà molt fàcil, ens ha parlat de Ben Stiller, Cameron Díaz. Algo pasa con Mary, una comèdia divertidíssima des de Mans Farrell de 5.000. Donen com a guanyadors un dia més als nostres amics, David, descobrint completament la imatge. Ahí està, de Matt Damon, jugarem per 20.000 pessetes, l'última prova, la decisió final. I el que més mal em fa i el més em dol és que Maribel i Alfonso només tinguin al marcador una O. I que David tinguin 178.000 pessetes. Maribel Alfonso, què ha passat? Estoy bloqueadíssima. Sí? Sí, además ellos son muy buenos, ¿eh? Ells són molt bons, són uns contrincants bons, però vosaltres a lo millor s'heu quedat ahí un poc en blanc, en alguna... no sé, no? No, hemos arriesgado mucho, hemos ido a por las de 20 y... Clar, mira que vos ho dia, perquè a lo millor si vos haguera donat més confiança anar poc a poc en les de 10, les de 15... De tota manera, gràcies, Maribel Alfonso. Ara vos convidarem a un cafè. Molt bé. No se n'heu anat amb les mans buides. David, ara aniran a fer feina, perquè han de contestar més preguntes sobre Matt Damon, però apunteu, telèfon 96 127 31 72, i ara sí, anem allà a la decisió final. Matt Damon, avui el protagonista de l'última prova, la decisió final. Hi ha 20.000 pessetes en joc. No ho heu tingut molt difícil, no, avui, David? No, bueno, no, la veritat és que no. No, avui no, avui... Sempre hi ha nervios. Nervis sí, i a més la memòria de vegades falla, no és el cas de David Manuel. Sí, però m'agrada més David a secas. David a secas. David a secas està concentradíssim i també l'altre David. Per a contestar les quatre preguntes que tenim preparades sobre Matt Damon, com que compartís Òscar amb... no té cap Òscar, aquest actor. Ben Affleck o Kevin Smith? Ben Affleck, marquem. Va fer d'Àngel en quina pel·lícula? Dogma, Mystic Pizza, City of Angels. Dogma. Dogma.
amb John Turturro en Rounders. El indomable Will Hunting, legítima defensa. Rounders. Rounders. I amb Spielberg en... No han treballat mai junts. E.T. Salvar al soldado Ryan. Salvar al soldado Ryan. La tercera opció. David, ¿estás de acord? ¿Quieres cambiar algo? Yo confío en él. Sí, sí, ¿no? Sí. Bueno, a ver. Molt mal. Hem de canviar les totes. Fatal, David. Sí. De veres, fatal. No vols canviar ninguna? No. D'acord. Compartís a Òscar amb... Ben Affleck. Per què? Per què? Per el guion original de Indomable Will Hunting. Per el guion original de Indomable Will Hunting. Atenció. Va fer d'Angelen. Dogma. De qui és Dogma? De Kevin Smith. Amb John Turturro en... Rounders. Tres estrelles aconseguiran les 20.000 pessetes amb Spielberg en... Correcte. Quatre estrelles, 20.000 pessetes. Gran memòria dels nostres concursants, sobretot d'ell. I comencem a sumar. 408.000 pessetes dels programes anteriors, 178.000 de Wimes, les 20 fan un total de 606.000 pessetes. Esto es una caña, di David. ¿Y por qué? Bueno, ey, ey. Ell... Una caña. No, ell és molt, molt ràpid, també. Ell és molt ràpid i tu t'has triat un bon company, per a vindre a la pantalla de la sort. Gran memòria de la, del nostre amic, però no, ja sabeu que podeu arribar a ser milionaris, però que... O no, eh? O no. Tampoc us confio. Besitos. Adeu, gràcies. Adeu.